Ara anem a afegir un formulari. Add new. Li posem que sigui Qt Quick User Interface. Li posem un nom, per exemple, lliscant 00. I ara li posarem un text d'entrada. Aquest text d'entrada posarem text d'entrada. Li direm que estigui centrat, li posarem un color blau, per exemple, d'aquest estil. Ctrl+C, Ctrl+V. Li posarem una mida superior, per exemple, de 35 píxels, i que estigui en negreta. Ara li posarem que el nom d'aquest text sigui text d'entrada, per exemple, i ara el que farem serà posar-li les vores, dient que està enganxat a esquerra i dreta, i li posem 5 píxels a esquerra i dreta. Ara el que farem serà afegir-li un botó. Com no tenim botons, anirem a Imports i afegirem un Qt Quick Controls. Un cop ho tenim, en els tipus QML em surt un botó. Aquest botó el posem aquí al mig, més o menys, i aquest botó serà, li posem el nom botó tramet, i li posem que això ha de trametre. Li diem, a més, que aquest botó està centrat. Ara anem a veure si això... Ara el que faríem seria posar dintre del main QML que volem afegir el lliscant 00 i veiem si això funciona. Veiem que ens diu que no està en el seu àmbit de treball. El que farem serà posar-li dintre de fons a Existing Files i li posem aquests dos nous QML que hem afegit. S'està pensant i ara tornem a executar i veiem que això no està centrat. El que farem serà anar a lliscant 00 i li posarem un ancoratge. Que depèn del seu pare. Veiem això com queda i veiem que ara això està correcte.